No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amàvem del matí a la nit. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. De sobte, encara em pren aquell vent, o l'amor, i rodolem per terra entre braços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i teles. Es desperta de sobte, com un vell huracà, i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. El nostre amor és un amor brusc i salvatge, i tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar a revolcons entre besos i arraps. Després, tombats en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars, i que això no deu ser, que no estem en l'edat, i tot això i allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Cardamans com nosaltres en som perits ben pocs. Estallers és Passió.